Bona nit, bona tarda, bon dia, segons on siguis ara mateix veient aquest vídeo. Acá. Molta gent està molt emocionada perquè la independència està a tocar els dits. Sí, després de tants anys, molta gent està molt contenta que les coses van en la direcció correcta. Per la meva banda, no tinc cap problema, estic d'acord que hi hagi gent que vulgui la independència. Vull dir, sigui la independència de Cantàbria, sigui la independència del meu barri, sigui la independència d'on sigui. Si un grup de gent decideix fer-se independents, amb territori o sense, que això és un altre. Actualment es considera independència un grup de gent que té un territori, però bé, a internet si busqueu micronacions, hi ha micronacions sense territori encara. Bé, el cas és que això jo no tinc cap problema si això ve de la voluntat de la gent. Per avui, que per cert, avui és 20 de setembre del 2013, segons el calendari oficial occidental imposat, això sempre ho repetiré, avui he vist un titular, em sembla que ha estat al periòdico, que deia que l'Artur Mas deia que no ens sortiríem de l'euro. Llavors, això ho dic des de fa molt de temps, no a YouTube, perquè aquest és el meu canal nou en català, però sí en blogs hi posaré un enllaç del meu blog Parlant de Tot, on explicava això. Llavors aquí ve al cap ve una reflexió, una pregunta. És independència o canvi de jaqueta? De veritat. Aquesta gent que ara mateix està a l'elit està clar que no vol deixar d'estar a l'elit. Potser hem de recordar coses que no es diuen normalment, que estem a un estat asocial, val? Estem a una societat que és una piràmide. Estem en un lloc on hi ha estudis de sociologia aquí a Catalunya que expliquen que l'escala social és pràcticament infranquejable, o no sé si això es diu així, vull dir que no existeix pràcticament l'escala social. Hi ha també uns partits polítics que sembla, i això és un tabú, però jo trenco, m'agrada això, parlar de tot i dir les coses com les veig, semblen partits polítics que en comptes d'estar funcionant per ideologia estan funcionant per un sistema ètnic, val? Us en recordeu quan al Montilla li van posar un assessor lingüístic i aquestes coses perquè el seu accent no es sentia bé, no? Els orelles potser dels de Vic, i no tinc res amb els de Vic, no? Però el que vull dir que cadascú té el seu accent i la seva forma de parlar i de pensar i aquestes coses. Però si veiem les famílies que composen, diguem, els partits polítics, semblen més tribus que no ideologia. Bé, al cap de la fi, en els partits polítics principals no hi ha ideologia. És tot una qüestió d'alternància. Encara que aquí a Catalunya hi ha l'aparença de que hi ha 4 o 5 en comptes d'un bipartidisme i això, però acaben sent els mateixos, de les mateixes famílies, dels mateixos llocs elitistes. I també hem de recordar una altra cosa. Si aneu a la Diagonal, al final de la Diagonal, just a la part on es veu ara mateix el Deutsche Bank, hi ha un monolit. I això és el falo d'Osiris. Sí, també hem de pensar una cosa. Barcelona és una ciutat maçònica. D'aquestes que estan dins de l'elit, no? I avui mateix en un vídeo d'aquests d'eleccions he vist el Salvador Dalí en 1972 una festa a la mansió del Rothschild. Per tant, Catalunya diuen que és un lloc democràtic, que està integrat a Europa i aquestes coses. Però, si es continua dins de l'euro i es continua dins de la Unió Europea, aquesta independència serà una farsa. Val? Serà un canvi de jaqueta.
jaqueta. Serà senzillament que ens canviaran el DNI amb 2 franges i posaran 4 franges vermelles. Perquè en un país sobirà, democràtic, amb llibertat, no existeixen els DNIs. Això ja, per una banda, és un concepte que molta gent no entenc perquè ja som ovelletes, d'ovella, no? Som béns del ramat. I que si es surt del ramat ja no s'entén realment les coses. Això és el que jo veig. És per reflexionar, però si volem o si es vol una república catalana i es té l'oportunitat, s'ha de començar des de zero, fer una ruptura, hem de pensar per nosaltres mateixos el que volem com a poble, o volem com a gent, o volem com a bé comú, o el que siguin aquestes coses dels països, perquè jo dic, i ho podeu veure en castellà, que amb el meu canal en castellà, que els països en realitat actualment els estats són propietat de corporatocràcies, això és de corporacions, això és una corporatocràcia. De què serveix fer-se independent si en comptes, jo què sé, del BBVA o el Banco Santander, que és el JP Morgan, ha de què? Bancaixa? Banc Sabadell? Seran els que continuaran dictant les lleis? El senyor Mas, aquest senyor, ara mateix també ha anunciat que continuarà fent retallades, això, eufemística, neollengua, retallades fins al 2013 i aquestes coses. Si aquesta gent continuen sent els mateixos, on hi haurà la independència? Jo, la veritat, és que ho tinc clar. Si la independència és això, jo m'independitzaré de la independència. Sigui on sigui. No ho sé, tampoc sé on viuré en aquests anys propers, no? Perquè això mai se sap tampoc. Però aquesta és la meva reflexió. Què es vol? Una independència de veritat? Un estat sobirà? O es vol continuar amb el mateix però amb un color diferent? Un canvi de jaqueta? És això el que es vol? Això s'ha de tenir clar. Perquè si no, no serveix de res llançar-se al buit sense xarxa si després et trobes el mateix forat negre. I bé, no m'allargo més. Moltes gràcies per veure el meu vídeo. Si t'ha agradat, pots subscriure't per rebre notificacions dels meus pròxims vídeos i aquestes coses. Si t'ha agradat també, doncs pots donar-li a m'agrada per compartir a les xarxes i aquestes coses. Ens trobem en el següent vídeo.